Hola, bona nit a tothom. Avui presentem aquesta segona lectura a la fresca, després de precisament d'aquell fresc històric que vam veure el dijous passat, que parlava de la Xirgo i del seu temps. Aquí en aquesta obra es presenta un moment concret de la Xirgo, que és el seu exili a Buenos Aires. L'autor fa un encontre imaginari, perquè no va existir en realitat, sí les conseqüències polítiques que se'n van derivar, però no aquest encontre físic, entre la Eva Duarte de Perón i la Margarida Xirgo. En el fons de tota l'obra hi ha el record i la mort, l'assassinat de Federico García Lorca a Espanya. L'obra és interessant, té moltíssims matisos, parla de la política, parla de l'art, parla dels límits de la política, parla de l'ètica, parla de l'exili, parla de la repressió de l'homosexualitat. O sigui, hi ha temes molt bonics en l'obra. La primera part de l'obra està situada al 1945 i és el camerino número 1 del Teatre Benina d'Avenida de Buenos Aires. Amb tots vosaltres, doncs, Fes de Federico per a mi. És que encara no veig per què no m'ho pot deixar fer a mi. I jo encara no sé per què la senyora et va donar feina. Va, acaba de netejar-les. És que hi ha moltes sabates a la casa de Bernard Alba. Xxt, no diguis blasfèmies. Doña Margarita em va donar feina perquè tinc talent i moltíssima ambició. La senyora té debilitat pels nois joves amb llengua de seda i grans idees, però no és el bufó de ningú. I allà on va, em té a mi perquè vigili que no li passi res. Aquesta no és l'única companyia de teatre a la que he demanat d'entrar. Sí, però és l'única que t'ha donat feina. Bueno, fins ara. Fins ara vas bé, no tentis la sort. Però és que ha arribat la meva oportunitat. Mira, el text ho diu. Entren 200 ploramorts amb xals i ventalls. Ella només en té 12 i aquí estic jo demanant una oportunitat per sortir-hi. Em vas donar aquest bloc? Mm? Au, va. Acaba d'una vegada i deixa'm fer la feina. Si no coso bé aquesta vora, llavors la desfarà i la tornarà a cosir ella mateixa. Només per avergonyir-me. Ja saps que és catalana. No l'agafaràs mai afluixant 200 peles per 200 actrius. Està tot venut. Tot Buenos Aires vol veure l'obra. Sí, però en aquesta companyia alimentem i tenim cura de tothom que la integra, homes i dones. Ara que, de tota manera, en tu, això de ser home o dona, és un detall sense importància, oi? Però és que ningú no sabria que sóc un home si anés vestit com una dona. No entendré mai perquè un home vol anar vestit com una dona. No, que jo no vull ser una dona, jo vull ser un actor. Ai, si vols que t'ho digui, moltes de les dones de Lorca són homes. Com la Yerma aquella. Ai, Déu nos en guard. Si no hagués pogut tenir una criatura, prego a Déu que no m'hagués fet anar cridant i retorçant-me per tot arreu com feia ella. Doncs què vols? No te n'aprofitis, perquè he matat el meu fill. El meu propi fill. Ai, no, Manolo. No t'apropis, perquè he matat el meu fill. El meu propi fill! Després d'estrenar un paper nou, important i exigent, no m'agradaria baixar de l'escenari i trobar-me algú repetint el que ja he fet. La imitació és la forma més alta d'adulació.
Doña Margarita. Ell no l'ha vista interpretar Irma, senyora. Estava magnífica. Em feia sanglotar cada nit. No t'agradava gens l'obra. Cada nit em deies almenys dos cops que la detestaves. Bé, sí, és veritat. Fins que els feixistes van decidir que també la detestaven i llavors a mi em va encantar. Si us plau, doña Margarita, si us plau, si us plau, si us plau, li demano, per favor, deixi'm sortir de ploure morts. Deixa-la en pau. Ai, a l'assaig de vestuari ja em va haver prou amb 12. I 13 és un número de mala sort. Encara estàs empipant la meva dona perquè et deixi sortir? Ai, don Miguel, és com una mosca al voltant de la merda. Només ens en podem permetre 12. I 12? Les 12 que tenim no es guanyen gaire al jornal, com que es pensen que ningú les veu. És que ningú no les veu, almenys quan surt vostè. Però jo sí que les veig. Jo no demanaria més diners. Ni nosaltres t'oferiríem ni un cèntim més. I jo segur que no et faria el vestit. Ja me'n trobaria jo un de vestit. Com el que et poses quan imites a l'Eva Duarte. La senyora no vol vestits de coloraines a les seves obres. Moltes gràcies. No l'escarnies gens amb la teva imitació. Vas arribar a trobar l'essència de la humanitat d'aquella dona. Jo tot el que veig és una puta amb deliris de grandesa. Abaixa la veu, Natàlia. Que no som precisament en aquest país deixat de la mà de Déu només perquè no podem parlar clar en el nostre. En aquests moments seria més prudent que anessis amb compte amb el que dius. En Miguel m'ha dit que ahir durant l'assaig de vestuari ella era la primera fila. La senyoreta Duarte... Veu que... Calma't! Ai, perdoni, senyor. Jo més aviat penso que és fantàstica, sobretot els seus serials a la ràdio. Sí, grans dones de la història. Fa el que pot amb el seu talent limitat. Però tot i així hauria de donar-se que actuar a la ràdio és com fer-ho al cinema. Tant el micròfon com la càmera revelen els teus pensaments. Ho hauries donat tot per haver pogut veure les pel·lícules de la senyora. Al contrari. Van ser les pel·lícules de la senyora les que van fer-li aprendre ella mateixa unes bones lliçons. Pel·lícules bastant exitoses per la seva època. Suposo que hi devia mostrar un cert anhel de sinceritat. Doncs jo penso que l'Eva Duarte és molt sincera. Manolo, només milloraràs com a actor quan aprenguis a veure els actors histriònics tal com són. Barats, fàcils i poc honrats. La senyoreta Duarte ha reservat una llotja per l'estrena d'aquesta nit. Ah, no ho vull saber, qui tindrem a primera fila. Però això vol dir que hauria de gaudir molt a l'assaig d'ahir. Sí? Doncs com pot ser? No sabia que pogués gaudir amb alguna cosa que no fos geure i obrir-se de cames. Va, això no és just. Tampoc no ho és vendre't el cony per viure. Natàlia, ja n'hi ha prou. Ai, ho sento molt, senyor, però és que és el que jo dic sempre. El palpar i a la puta puta. Gràcies. Gràcies, Natàlia. Com sempre, ja has hagut de dir el que penses i amb una claredat de pagesa. I tu, per què estàs donant voltes sense fer res, com un pet en un escorredor? Treu aquestes sabates d'aquí. Bueno, i on se suposa que les he de posar? Els camerinos de les actrius, cervell de mosquit. Mira, hi ha moltes companyies mancades de treballadors barats. No tinc necessitat de quedar-me aquí perquè m'insultin. No? Mira, cap d'elles no t'apreciaria ni la meitat del que faig jo. Una abraçada... Ai. Ai, tinc un mal pressentiment. Au, porta les sabates als camerinos de les noies. Sí. Vinga. Vinga, va, jo t'ajudo, Manolo. Anem. És que has d'estar sempre com un volcà en erupció? Sóc així. Sí, precisament. No sé per què no s'ho repensa. Bé, tant se val. Per l'amor de Déu, és que mai no em donaràs repòs? Què passa? Ai, per què el va acceptar? Ara li hem d'inventar feines. Té talent. L'únic que té és una estranya semblança amb el seu Federico. I també té talent. Però mai ningú l'havia ajudat a vostè. Va haver de sortir de la misèria tota sola. Raó de més, perquè l'ajudi a acostumar-se al nostre ambient. Si és com la majoria dels actors, passarà per sobre seu per aconseguir el que vol. Ai, la gana pot ennuvolar el seny de qualsevol. És molt fàcil perdre's pel viatge. Vostè no es va perdre. És veritat. Finalment estem d'acord en alguna cosa. Ara que... Què tal si parem d'esbatussar-nos i preguem? Encendré les espelmes. Qui s'està esbatussant aquí? Ai, ja n'hi ha prou, Natàlia. Ai, em fan mal els genolls. Això és perquè a la Bernarda també li farien mal. No, és perquè m'estic fent vella. La conec massa bé. Quan solia pregar, abans de fer Irma, pregava com ella. Ja estàs imaginant històries. Sí, com un cavall en zel, es donava cops de puny al pit quan es feia el senyal de la creu, burleta com... No, per la teva informació, jo no interpretava Irma així. Podem resar ara?
És clar, a no ser que desitgis fer més suggeriments sobre com interpretar els meus personatges. No, Simoini, sóc incapaç de veure els trets d'un personatge encara que el tinguin pam de nas. Ai, Déu meu, per què m'ha tocat de portar aquesta creu? Oh, doncs perquè jo aniria a la fi del món amb vostè. Aquest és el perquè. Sí, però què estic dient? Ja hi sóc a la fi del món amb vostè. Buenos Aires és un forat oblidat de la mà de Déu. Bons aires, sí, però si tot és ple de farum de bous degollats. I pel que fa a les pretensions de la gent, no s'hi ha fixat? Es pensen que els seus pets són més perfumats que els dels altres mortals. Mira, Natàlia, vull fer les meves oracions. Aquesta vulgaritat no és molt adequada davant de Déu. Vostè coneix la meva opinió. Si un vol trobar Déu, se'n va a l'església i parla per mitjà del capellà. Déu és a tot arreu. I segons la meva experiència, els capellans sempre es posen del costat de la repressió política. Els argentins els xoca la vulgaritat espanyola i especialment la teva. L'única cosa en què ens podem posar d'acord sobre aquestes colònies nostres és que detestem l'Argentina. Ex-colònies. I recorda que ens permeten d'anar on vulguem i sobretot que treballar en la nostra pròpia llengua és un refugi per nosaltres. A l'accent tan desagradable d'aquesta gent li diu espanyol. Oh, jo trobo l'accent del Manolo bastant atractiu. El deixarà sortir, oi? M'ho estic pensant. Però si a Bernarda Alba no hi ha cap paper masculí. Però és que si el Manolo es posa el mateix vel llarg que les altres ploramorts, el públic no sabrà mai que és un home. No, però jo sí! No n'hi ha prou amb la sodomia. Ara haurem d'assistir a abominacions fetes ben bé a la vista de Déu. Ai, sí, Déu, dins d'un teatre, Natàlia? Per què no? Fora capaç de blasfemar per tal de seguir tenint-lo al costat. Està gelosa. I vostè s'està buscant problemes de cara al futur. Mira, llavors millor que pregui a Déu perquè m'acompanyi almenys aquesta nit. Eh? Molt bé. Compte a no estripar-se les mitges. N'hi ha molta manca i aquest és l'últim parell bo de seda. Per què no se les abaixa fins als genolls mentre prega? No estic disposada a agenollar-me davant del meu creador amb les mitges abaixades fins als genolls. Com vostè vulgui. Si ja li està bé portar les mitges sargides la primera nit. Calla i prega. Déu vos salvi, Maria, plena sou de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Perdoni, però estem pregant. Valga'm Déu, és ella. Sembla que he escollit un mal moment. Ai. Què se li ofereix, senyoreta Duarte? Que afalagador que sàpiga qui sóc, senyora Xirgo. Seria estúpid per part meva no conèixer-la, senyoreta Duarte. Em pot dir Eva. Vol que li agafi una de les seves pells? O en té més d'una? Gràcies, Natàlia. Ja no et necessitaré. La minyona potser intentava dir-me alguna cosa. Millor per ella. No em desagrada el sarcasme, sempre que vingui d'algú de la meva classe. És que sóc andalusa, no argentina. Un te? No, gràcies. A vostè, no sé com hauria netejat tota aquesta pintura de llavis de la tassa de porcellana. Natàlia! Natàlia em recorda la meva mare. També té la llengua esmolada. L'única arma que vam tenir contra l'oligarquia. L'oligarquè? L'oligarquia. Govern de l'Estat per part d'unes poques persones o famílies. Quin altre tipus de govern hi ha? Estic segura que la senyoreta Duarte no et vol distreure de la feina, Natàlia. Hi ha un govern del poble, fet pel poble i destinat al poble. Mare de Déu, és una roja. Amiga meva, al general Juan Perón li faria molta gràcia sentir-li dir això. Sembla que la paraula general li ha posat els pèls de punta. I això la sorprèn? No hi ha punt de comparació entre el general Franco i el general Juan Perón. El meu Juanito és, de lluny, molt més maco i millor entre els llençols. Oh. Doncs en això hauré de confiar en la seva paraula, senyoreta Duarte. Touché, estimada. Miri, sento molt interrompre les seves pregàries d'aquesta manera. El meu problema és que no puc ser una mica grollera i enginyosa a la vegada. Especialment quan estic davant d'algú tan elegant, amb tant de talent com vostè. Elegant? Amb la roba d'assejar? Vostè ja sap com arreglar-se. Jo tardo hores a fer-ho i no aconsegueixo mai que els meus orígens no es notin d'una manera o d'una altra. Doncs sembla que els seus orígens humils han estat una de les eines més importants en la seva ascensió. Sí. Si no pots amagar una cosa, penja-hi una campana. Aquest és el meu lema.
L'única manera d'impressionar la classe d'on provens és fer gala del que tens i fer-ho bé. Ho he provat i funciona. Vostè, quan va arribar al cim, li va comprar a la seva mare tot de barrets i vestits cars, però ella continuava insistint a fer-se veure amb un mocador al cap, com una obrera de fàbrica. La meva mare porta abrics de visor. Potser la meva pensava que un quadre de baixa qualitat no es millora amb un marc massa cridaner. Té algun consell per mi? Em fa l'efecte que un saló de bellesa s'ajustaria més al que vostè em demana. Ara mateix em vinc d'un saló de bellesa. És del tot evident. La creació d'un personatge i la invenció d'una imatge personal són coses molt diferents, senyoreta Duarte. Jo considero que les exigències d'actuar i de la vida són bastant una mateixa cosa. Doncs sembla que vostè s'ha creat molt bé la seva pròpia imatge personal sense el meu ajut. Federico García Lorca. A la meva estimada Margarita del seu nen. Per què sempre ha de recollir criatures desemparades? És que satisfà els seus desitjos maternals. A Federico no li calia. Tenia una mare més que capacitada. O sigui que vostè era la seva padrina, llavors. O potser hauria de dir la seva fada padrina de l'ambient homosexual. Senyoreta Duarte, que em podria dir quin és l'objecte de la seva visita? Sóc una dona molt enfeinada. Totes en tenim molta de feina. El meu Juanito és ministre de Treball i el més vicepresident del... Miri, dubto que l'alta posició del seu amic al govern se li hagi escapat a ningú. Quina manera més encantadora de parlar que té. És que sóc actriu. Ha! Mai no ho hauria endevinat. I quan una interpreta el repertori clàssic per tot Espanya, ha de parlar correctament i amb un accent acceptable a tot arreu. Però ara ja no ho fa, oi? No faig què? Actuar per tot Espanya? No, des de fa 9 anys no. A mi Franco m'escolta. Bé, ho ha de fer, perquè els espanyols estan mig morts de gana i nosaltres tenim gra i carn de bou. És graciós com canvien les coses, no? Ja em perdonarà, però no veig quina gràcia té la situació. M'ho he de prendre en el sentit que em tenen sota sospita. No, per Déu, no. Ens honora tenir-la entre nosaltres. Fins i tot el meu Juanito s'honora, ara que li he explicat qui és vostè. I qui sóc exactament als seus ulls? Doncs l'amiga d'un escriptor famós que es feia veure del bracet de tots els rogets i els mariques de Madrid. I des de quan referir-se a un artista genial com a marica i roig és un honor? Està a la lluna? El seu amic no parava, com si fos l'estrella d'un circ sexual de 3 pistes. Les seves inclinacions sexuals eren, crec jo, un assumpte privat. Vinga, va, els gustos sexuals d'algú no són assumptes privats, només. El van matar perquè era marica i no se n'amagava. Mantingues l'esquena coberta, aquest és el meu lema. A vostè tampoc li aniria malament, considerant la posició vulnerable en la que es troba. Què és el que vol exactament, senyoreta Duarte? Quin mal geni! No li agrada que la burxin, oi? M'imagino que aquesta ostentació de poder no l'està fent per res. Representar la casa de Bernard d'Alba li deu donar un cert sentiment de poder. La Bernard d'Alba fa servir el poder contra la seva família. Jo no experimento poder personal mentre la interpreto. Ja ho crec que sí. Jo, quan em dirigeixo a les masses, experimento directament el poder. Sens dubte. Però actuar en un escenari o en una tribuna dels mítings polítics no és el mateix. Doncs ofereixi'm la seva obra i una oportunitat per esbrinar-ho. Quina obra? La casa de Bernarda Alba. No és meva, com perquè li pugui donar. La donaria per una bona causa, la meva atracció devastadora. La casa de Bernarda Alba no és gens adequada per a una funció benèfica. Potser un espectacle amb unes quantes cançons seria més apropiat. Quan dic que vull aquesta obra, és que vull aquesta obra. Encara no l'hem ni estrenada, podria ser un desastre total. Ho dubto. No amb una dona tan espavilada com vostè. Hem d'esperar per veure-ho. Jo no. Tinc molta feina i tinc molta fe en vostè, senyora Xirgo.
Ja he aconseguit un teatre per a nosaltres. Tindrem 3 dies per assajar. La meva companyia ja ha assajat prou. Però no amb mi. Jo interpretaré l'Adela. Una bona idea, no creu? No trobo gaire adequat aquest repartiment. Miri, aquesta dona és la meva vida. Jo vaig néixer per fer aquest paper. Ja tenim una actriu excel·lent interpretant Adela. La seva amiga especial? O és la que fa de Martirio, la que és bollera? Bollera? Què vol dir? Bollera. No és així com vostès els espanyols denominen a les lesbianes? No sóc espanyola. Sóc catalana i n'estic ben orgullosa. Ja ho entenc. Digueu-me catalana, però no em digueu lesbiana. Sóc insensible a les xafarderies i als insults. A la meva companyia només respectem el treball seriós. Una cosa que em sembla que vostè encara ha de trobar en la seva curta, però fulgurant carrera. Ja m'he pres el paper. És perfecte. Estaré meravellosa. Friso per actuar. He estat lluitant tota la vida per la llibertat de presentar les meves obres tal com crec que s'han de representar. He tingut algunes paraules amb les autoritats, però mai, mai havia rebut amenaces pel repartiment. Si Franco pensa que vostè és una amenaça, no sé per què no ho hauria de pensar jo també. Sempre m'han entès malament. Muntar les obres de Federico és una elecció artística, no política. Això no és el que diuen els diaris espanyols. Oh, encara parlen de mi? Quasi mai les portades, amiga meva. El màxim que vostè aspira és unes quantes línies al peu de la pàgina número 4. Ah, ho sé. Però jo no faig ni he fet mai política. Ser nacionalista catalana i fer obres que les autoritats eclesiàstiques desaproven no és fer política. Sóc republicana i n'estic orgullosa. Però la política en teatre no és la mateixa que les tribunes. Els afeccionats tendeixen a confondre's i no poden veure-hi la diferència. Jo sempre trio de muntar obres d'un gran valor humà i de qualitat teatral. Estic consagrada al meu art. I mai, mai no adoctrinaré el públic ni permetré que l'insultin de cap manera i tampoc no em comprometré mai. Especialment pel que fa a aquesta obra, una de les més grans entre totes les obres. No donaré mai l'obra de Federico per fins polítics. I si això constitueix una amenaça al seu statu quo, doncs sí. Sí que sóc una amenaça i tant se me'n donen les conseqüències. Molt bé. Genial. Però crec que ha oblidat això. Jo sóc la llibertat. Com diu? Una obra molt maca, Mariana Pineda. Em penso que aquest és el fragment final. Dec haver citat sense voler aquest text genial, però els meus sentiments venien del cor. Com jo, que no dic mai mentides. Sempre efectiva, sempre sincera. Actuar a la vida, senyoreta Duarte, no és el mateix que actuar al teatre. Però doni'm una oportunitat! És que vostè suposa que no sóc prou bona per fer aquesta obra. Però vull que sàpiga una cosa. M'agrada aquesta peça. M'agrada perquè l'he viscuda. Per vostè la Bernarda Alba és només una vella lletja i eixuta que li plau d'interpretar, mentre que per mi representa aquesta punyetera oligarquia que ja fa pudor i que s'ha cagat en mi i en gent com jo durant molt temps. L'art d'actuar, senyoreta Duarte, és crear la pròpia vida i creure's-la d'una altra. Però si es tracta exactament d'això. És la meva vida. Ens van portar a mi i a la meva mare a la vergonya pública. El meu pare era una de les seves preciades famílies. I quan la meva mare va anar a demanar el que era legítimament d'ella, no nom, només un nom pels seus fills. La van humiliar i la van abolcar a la porqueria. Si m'ho permet, senyoreta Duarte, és incapaç d'apartar la rancúnia personal de les coses que fa. M'ha servit molt fins ara. Tot i així, apropant-se a mi per voler fer d'actriu, m'adono de la necessitat que té d'anar més lluny. Arribaré molt lluny, amb vostè o sense. La qüestió és, on pot arribar vostè sense mi? No puc deixar que disposi de l'obra de Federico. Senyora, ve el seu marit. I vostè diu que no fa política. Mai! Senyoreta Duarte? Senyor Xirgo. El meu marit té el seu propi nom, Don Miguel Ortín. No té importància, Margarita.
La senyoreta Duarte... Que vol... facis una funció benèfica, ho sé, i ja m'ho ha demanat a mi. No ho haig d'amagar. Sempre m'he entès millor amb els galls que amb les gallines. A excepció d'alguns casos especials que podria esmentar. Li he dit que la decisió era totalment teva, esclar. Però que ell no hi posaria cap objecció, oi? Tot i que és ella la que porta els pantalons. La senyora s'ha de preparar per actuar. Mm? El seu abric. I tant. A veure si ara farem que la meva obra s'estreni amb retard. Oi? Miguel, acompanya la senyoreta Duarte fins a la porta. Jo mateixa trobaré la sortida. Gràcies. Gràcies, senyora Xirgo. Ha estat molt amable. Déu meu! És fabulosa. És una vampiressa. Ho sento, Margarita, no sabia què dir. Té el cul caigut com dos melons dins una bossa de malles. Però si no li donem el que vol... Però per què li has dit que tu no tenies cap objecció? Què podia dir, si no? Ni somiar em prendria decisions artístiques en lloc teu. Ja pensaràs en alguna cosa. Ara serà millor que vagi a fer un cop d'ull al personal de la taquilla. Tenen els dits massa llargs. Ha dit que jo era com la seva mare. Déu no ho vulgui. La seva mare portava una casa de putes i va ser allà d'aquest cul de meló. Bé, ell va prendre els trucs per pescar en Perón. Diuen aquestes coses d'ella perquè té un passat humil. Ah, els oligarques altre cop. Si fossis argentí no ho entendries. Ja he de suportar massa creus sense necessitat de transformar la meva vida en un tango. Moltes gràcies. Per l'amor de Déu, calla ja. Això és un teatre, no un mercat de peix. Ja n'he tingut més que prou mercadejant aquí tot un dia. Ja t'ho he dit. I a vosaltres dos us dic que no baixarem al seu nivell. Perdó. Què farà, senyora? Fer sobre què? Sobre el que l'està forçant a fer. Estaves escoltant pel forat del pany. Algú ha de vetllar pels seus interessos. Bé, què pensa fer? Mira, doncs m'agradaria molt preparar-me per la funció d'aquesta nit, si és que no em fas perdre més temps, Natàlia. Molesto? Ai, en certa manera sí, però et perdono, Eduard. És un plaer veure una cara amiga. I com et va amb en Manolo? Manolo. Què? Hola, Eduard. El noiet és un somiatruites. Oh, per tenir tots aquells diners? Amb els diners no podria comprar l'oportunitat d'aprendre de la Margarita. Per tu és molt fàcil de dir això, Eduard. Tu tens uns bons ingressos. Et vaig preferir a tu d'entre una multitud de sol·licitants, Manolo. I tenia la impressió que havies entès les nostres condicions. I n'estic molt agraït. Però la meva mare viu en un conventillo, ja sap què és això? Ho sap perfectament el que és un barri pobre. Vaig a guanyar tants diners com per treure la meva mare d'una casa que queia de vella. Però jo creia que vostè havia... No sé, que havia nascut amb una cullera de plata a la boca. T'explicaria coses que quedaria esperat. Bueno... Vaig aprendre els rudiments del meu art en funcions d'amateurs, de dia cosia, per mantenir-me. I no va ser fàcil. No, tampoc no ho és ser un manat. Que és tot el que he fet per aquí fins ara. Mira, saps què? Què? Em penso... Què? Em penso... Què es pensa? Que ha arribat el moment... De què? De deixar-te sortir a l'obra de teatre. Una plora morts! Ho diu de veritat. Aquesta companyia és com la meva família. T'hi admeto amb confiança. Però ai de tu si no participes plenament. Ho entens? I tant, i tant, i tant. Gràcies, doña Margarita, gràcies, gràcies. No se'm penedirà, de debò. I si us plau, no pensis equivocadament que estic intentant competir amb aquelles suposades altres ofertes teves. És clar que no, doña Margarita. Ah, no, no, vull dir que sí, que sí, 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 tant que sí. Sí. Potser hauríem d'anar preparant el teu vestit, eh? A mi no em miri. No t'amoïnis, ja me'n trobaré un de vestit. A més, tothom em mirarà a mi quan sortim el vestit posat. No sé en què diu. Ai, que les comares també poden ser alegres. A mi no em digui res després, doncs. Va, prou broma, eh? Mm? I res de pintallavis, si us plau. Interpretaràs una pagesa de dol. Si us plau, algú es podria sentir i endur-se una impressió equivocada. Natàlia, vés amb ell
I assegura't que es vesteix exactament com les altres dones, eh? Una ploma i l'acomiado. T'enyores alguna vegada de casa, Edward? Sempre que tinc al cap una imatge nostàlgica de la meva vella i estimada Bainty, només d'imaginar-me un espantós projectil d'aquells caient sobre la meva col·lecció de porcellana francesa... Buenos Aires no sembla un lloc ni la meitat de malament per viure-hi. Ja, la guerra a Europa sembla una nota a peu de pàgina de la nostra guerra civil. Potser perquè per alguns de nosaltres mai no acabarà. Hitler no pot aguantar molt de temps més. I llavors tornaràs a casa? Casa meva, estimada, és allà on sóc. Estic content. Si tornés, m'arriscaria a ser socialment exclòs, per no dir posat a la presó. Els homes fan coses tan terribles als altres homes només perquè tenen preferència pel seu propi sexe. I si ets una dona... Si un es mou per cercles discrets i té l'avantatge de ser foraster... Però tu t'estimes en Manolo, no? Quan un sent passió per companys d'una classe social diferent, és d'esperar que hi hagi petites friccions. I les friccions produeixen calor. Diguem-ho clarament. Això és el que tots anem buscant. El que jo busco és una sortida al meu problema. Què et passa? La senyoreta Duarte vol que faci una funció benèfica de la Casa de Bernarda Alba. Llavors, millor que ho facis, Margarita. La gent que recentment ha optat per contradir-la ha acabat malament, per no dir en la indigència. Vol un paper en l'obra. El teu? No, el meu no. Bé, llavors, on és el mal? Es tracta només de caritat. Fes-ho. Dóna-li el que vol i oblida-te'n. Ella et podria ser útil algun dia. Mira, no em cal utilitzar ningú. Ja tinc una reputació feta. Nosaltres, els apàtrides, hem de tenir molta cura. Hem de fer sacrificis personals pensant en la nostra seguretat futura. És que detesto el que ella representa. Ah, és una nova, rica, ambiciosa. Però hauries d'haver-la vist fa poc temps. Només arribar a Buenos Aires, el seu cantant de tangos la va plantar com una qualsevol i pràcticament es va veure obligada a fer cantonades per un entrepà. Són febles temptatives d'una meuca provinciana per escalar socialment. No m'interessen. És ben bé, això. Ens farà tancar per sempre si no li dono el paper. Llavors, no tens cap elecció? És que a mi ningú em fa xantatge. Dones d'Argentina! Mares! Enamorats! Esposes! Són com vosaltres! Els vostres fills i els vostres amants, els vostres pares i els vostres marits estan construint la nova Argentina! Manolo! Li he dit que no ho fes. Ai, una mica de diversió no passa, no fa mal a ningú. No hauria estat tan divertit si la senyora Duarte t'hagués sentit per casualitat. Ah, ho fa molt bé. Vol el millor per tots nosaltres, els argentins, ja ho veureu. I també la veus obrint-se pas a garrotades per sortir a la meva versió de Bernarda Alba? Només es tracta d'una funció benèfica. Quin és el problema? Que fora trair Federico. És molt emotiu i lleial de la teva part, Margarita, però hem d'encarar els fets. Federico és mort. No. Per a mi Federico és aquesta obra. I jo sóc la responsable de mantenir viu el seu talent. Així començo a fer les maletes, oi? Ai, precisament ara que havia arribat la meva oportunitat. Si us plau, no cal posar-se nerviós. Ai, tu no siguis tan anglès. La qüestió és com sobreviure sense perdre la dignitat. Quan la política ensenya la seva cara lletja, la dignitat normalment se'n va volant per la finestra amb les calces abaixades fins als turmells. No em ficaré en política. Jo només mantinc un compromís artístic. Federico no va fer mai política. Jo tampoc no en faig. Jo tampoc, certament. Llavors, per què discutim? Oh, per un país on viure i treballar. Ens estem quedant ràpidament sense estores de benvinguts. Per no dir també sense temps i amb la funció a punt de començar. Almenys tenim aquesta funció i la farem. Perquè és el nostre deure. Ai, Déu meu, no em sentiu. Estic parlant com una de les seves heroïnes radiofòniques. Però tu no et comportaries mai com una d'elles. Aquesta és la diferència principal. Gràcies, Edward.
Puc venir als vestidors a la mitja part? I tant que sí. Hi ha cap possibilitat d'una copa ràpida amb en Manolo abans de la funció? Em temo que en Manolo s'asseurà al racó i s'estudiarà el paper. Estimats, quina dedicació, quina severitat. Vaig a prendre un gin tònic solitari. Fins ara. Fins ara. Ai. Si almenys en Federico s'hagués quedat a Madrid quan la guerra va començar i no se n'hagués anat a Granada pel seu sant... Ja li vaig dir que si volia que el seu Federico vingués amb nosaltres de gira, li hauria d'haver donat la feina al seu xicot. Per aquest sí que ho ha pogut fer. En Manolo ens podria ser útil. És l'únic argentí que tenim. Ai, és un home i ja veu el que en sap vostè d'ells. És que potser tu n'ets una gran experta. Són com braus. Necessiten que se'ls esgoti una mica abans de poder lluitar d'igual a ells. Doncs crec que, com jo, en Federico tenia les seves passions controlades. Un pot fer el que li sembli millor pels seus fills, però mai se sap per on sortiran quan algú altre els toca el cor. I el senyor Federico era com un fill per vostè. És això el que penses de mi? Que sóc una dona estèril i frustrada, una germa? Encara hi ha una cosa pitjor, senyora. Tenir criatures i perdre-les després. Això sí que és una buidor absoluta. No vull sentir-te més. Miri, el meu país em va prendre el meu fill i el marit. No només sóc buida, sinó també indignada. Li aniria bé sentir unes quantes veritats, per variar. No, Natàlia. Doncs millor que parli amb les parets. Anit vaig somiar que tornava a Badalona, a casa meva, vora el mar. I que els meus pobres i delicats pulmons tornaven a respirar profundament una altra vegada. Veia el meu estimat Federico corrent cap a mi amb els braços oberts. I quan m'abraçava... Aleshores m'he despertat... Jo em sentia tan miserable i tan lluny de casa que he plorat fins al matí. Déu meu, tot el que vaig fer va ser amagar un amic estimat que necessitava ajut. Res a veure amb cap polític fugat. No és just ser exiliada només perquè t'associïn amb el bàndol contrari. Desenes de milers de persones han mort per menys. Federico? No, sóc jo. La teva veu s'assembla tant a la seva. Sí, doncs vostè em va dir que havia de millorar la dicció. En aquest cas, pots fer quelcom per mi. Com si fos un exercici de preparació de l'actor. Sí, senyora Margarita. Fes de Federico per mi. Ah, no. Per què no? Perquè l'últim cop em va dir que no ho feia gaire bé. Només el vaig sentir a la ràdio i vaig anar a una de les seves conferències. Puc imitar quasi tothom. Però no crec que això sigui el que vostè vol. Em sento sola pel record del més estimat dels meus amics. En aquests moments, fins i tot la més desdibuixada de les còpies m'aconsolaria. És que la Natàlia diu que això que fa és com el vudú. A vegades penso que el teatre no és sinó un exorcisme, una sessió d'espiritisme a gran escala. Ui, jo mai no he anat a una sessió d'espiritisme. Et pots sentir afortunat de ser jove i no saber què se sent quan portes la teva mort arreu amb tu. Ara no l'entenc. Es diu que els descendents dels jueus expulsats d'Espanya el 1492 encara conserven les claus de les seves cases. Jo tampoc solia entendre això. Ara sí que ho entenc. Això és la clau de casa seva? Intenta-ho per mi, Manolo. Si us plau. Ho faré tan bé com pugui.
Encara besem Mare de Déus, Margarita. Déu meu. A la fi he arribat. He vingut amb un vaixell enorme, ja saps quina por que em fa el mar. Sí que te'n feia, sí. Em pensava que no sobreviuria aquest viatge, però finalment he vist terra. La coberta del vaixell era envoltada de milers de papallones blanques voletejant al meu voltant i quan he baixat la vista al mar, un milió de peixos voladors saltironejaven per tot arreu i llavors he sabut que aquí seria benvingut. Em sembla que ha estat un error, Manolo. No li fas un petó al teu xicotet, Margarita? Especialment aquesta nit? No em puc permetre tanta indulgència. Ai, quina catalana, tan miserable que ets. Dóna'm una abraçada ben gran i molts petons. Ai, el meu nenet entremaliat. I què? Què en penses d'aquesta obra meravellosa que t'he escrit? No és una vella bruixa malèvola, la Bernarda Alba? Vas dir que això és el que volies i això és el que t'he donat. Estic morta de por. Ah, sempre hi tens por, tu. Hi trobes gust. Em sembla que prefereixes això que el sexe. Ah, depèn amb qui, el sexe. Exactament, estimada. Veig que t'has tornat a casar. Ah, amb en Miguel no t'hi fiquis. No, el teu primer marit et va donar distinció, sí, ho entenc. Però en Miguel... Tenim un acord que funciona. I de totes maneres mai no he trobat cap dona preparada per suportar ni una mica el que han suportat els meus marits. I llavors què és el que et fa por? Només és un paper. Mira la Yerma. Quan van començar els aplaudiments, fins i tot et vaig haver d'aguantar. Van ser els nervis de l'estrena. Això és un dilema de la vida real. Si m'ho expliques, estic segur que entre els dos trobarem la solució, nosaltres mateixos. Però si ja ho saps... La senyoreta Duarte i les seves amenaces, Manolo. Sisplau, no em confonguis amb aquell mariat argentí, eh? Que jo sóc una flor de granada i amb la tija ben forta. Aquesta sí que és bona. I doncs? Vol la teva obra, Federico, la vol? Bé, doncs no la pot tenir. Ja està, quin és el següent problema? És que no és tan senzill. Sí que ho és. Parla-li a ella com em vas parlar a mi el primer cop que ens van conèixer, abans d'admetre... Quin geni amb el talent tan gran com una casa de pagès havia entrat a la teva vida. Em vas fer créixer dos pams. Ella no parla la mateixa llengua. No? És estúpida? No, té molta intuïció i una astúcia natural. És una camperola i s'agafa el que pot. Em vas dir una vegada que els pobres del camp no tenen comparació amb els pobres de la ciutat. Almenys, no en el seu mateix terreny. I aquest, estimada, és el teu terreny. Però només és en els meus instints teatrals que confio. En política sempre m'han utilitzat. Llavors utilitza-la tu a ella. Juga el seu mateix joc. Has interpretat moltes dones formidables a la teva carrera i ara és el moment d'interpretar-ne una fins al final, sigui quina sigui. Si fos només qüestió de fer una funció... Ella no serà capaç de veure-hi la diferència. Ja, però quina interpreto? La Bernarda Alba, esclar. Què dimonis se suposa que vol dir això, Federico? Perdó! No hi fa res. Ah, sí que hi fa. Ja estem jugant altre cop aquest joc, oi? No et fiquis on no et demanen, Natàlia, no estic d'humor. No cal que em salti el coll a la llugular només perquè em preocupo per la seva salut i per la salut de la seva ànima. Vostè ja sap què penso. I és que hi ha res a l'univers que no hagi rebut el dubtós benefici de la teva opinió?
Em poso nerviosa quan es disfressa d'aquesta vella bruixa. Vaig estar treballant per una dona com ella i puc jurar que numerava els cigrons amb tinta invisible quan sortia de casa. Anava a l'església amb les seves millors gales, però tot just tornava a posar els peus dintre casa, es canviava i es posava un munt de parracs amb els quals no hi embolicaria ni un gos vell. Oh, però què dic ara? Encara es duria més elegància un gos. Solia assegurar que l'electricitat s'escapava pel... Para ja de xerrar, dona! Ai, no puc fer-hi més, estic nerviosa. Oh, això no m'ajudarà a solucionar el problema de l'Eva Duarte. Per què no fem les maletes i ens n'anem sense que se n'adonin? Encara hi som a temps. Fes-me cas. Queda't i fes el teu paper. L'Eva Duarte li en farà alguna de terrible, senyora, m'ho diu l'ànima. La Natàlia s'estimaria més que te n'anessis d'amagatotis amb la cua entre les cames que no pas arriscar-te a veure que t'acostes a mi. Com pots dir-ho? Jo moriria per la senyora. Jo? Ja ho he fet. Oh. Oh. Et vaig dir que no et quedessis a Espanya. No et sentis culpable, Margarita. Un carnisser amb un renec entre els llavis va ser el responsable de la meva mort. Marieta! Va escopir quan em disparava. Marieta. I tot i així, que bonic se'n morir sentint aquest nom tan virginal de dona. Ai, pobrisso meu. No ploris per mi, Margarita. Sóc en tan bones mans. Les d'aquí? Les teves, Margarita, les teves. Em sembla que això ja ha anat massa lluny. Sóc aquí perquè tu m'hi has fet ser-hi. No és possible. No? Ni al teatre. Només has d'interpretar un paper, Margarita. Interpreta el paper fins al final, costi el que costi. Federico. Li he portat el bastó de la Bernarda. Ai, quin horror! Vens sense capellà, sense espelmes, sense llibre d'excomunió? Ni tota la santa aigua de l'Horda pagaria el foc amb què està jugant. Faci el que faci, Natàlia, estigues segura que vull de tot cor el millor per a aquesta companyia de teatre. Ja la conec a vostè quan es posa melangiosa. Tens una opinió molt baixa de mi. És dels joves principiants dels qui tinc una opinió baixa. Ai, ai, Jesús, Jesús, Jesús! I què passa ara? Ai, que ja no sé si m'aguanten el cap o els peus. A veure, ha de sortir o no ell? Ai, Déu meu, me n'havia descuidat. Manolo! Entren 200 ploramorts. Era tan bona persona. Mm-hmm.
Ets molt bo. Oi, senyoreta Duarte, sóc un gran admirador seu. Ja m'ho penso, Manolo. Realment creu que sóc bo? Si només he sortit i no he fet massa cosa, però... Has sobresortit per damunt de tots els extras. De veritat vol dir això? Sempre vull dir el que dic. El teu talent s'està malaguanyant. No fa més que tractar-se a cops de peu i a insults. Ja ho vaig patir molts anys, això. Sé el que és. No, doña Margarita diu que és important agafar l'experiència bàsica en una bona companyia. Tots diuen el mateix sobre això d'agafar experiència. En què? En anar passant gana i a ser ignorat? Hi ha un munt de coses a aprendre sobre com començar el teatre i totes són polítiques. Tot el que ha fet deixant d'actuar és estalviar-se un sou extra. Ah, és un honor treballar amb doña Margarita. És una artista magnífica i aquesta és una obra magnífica. I aquest serà un país magnífic. Recorda que ets argentí, Manolo. A la Nova Argentina hi haurà un lloc per a tothom. Per a tothom que estigui preparat per oblidar les velles maneres de fer les coses i ja no hi haurà un passat que compti. Ja, però la gent que porta l'art en aquest país no m'hi hauria deixat entrar mai. Només Margarita m'ha donat una oportunitat. El problema de les dones com ella és que quan imiten les classes altes es posen a tractar els altres com si fossin criats, oferint-los les molles que els sobren. És perquè estàs encegat pels amanaments i per la bona plata. Tot el que vull és treballar al teatre i que la meva mare tingui un sostre sobre el cap i menjar la panxa. Saps què diuen que vull jo? Un sou mínim estatutari per als treballadors i un munt d'abrics per a la meva mare. No veig per què no puc tenir les dues coses. No. Per on serà president aviat i jo seré la seva dona. Vull que deixis de ser un lacai d'aquesta gent. Saps que no et respecten. Oh, doña Margarita ha estat molt bona amb mi. Això, Manolo, està força bé. Em serviries, Manolo? No, per fer què? Per començar, podries escriure de nou els meus guions radiofònics? Ai. Després ja veuríem per on seguim. A diferència d'altra gent, estic de debò a favor de donar al talent el lloc que li correspon. Ai... L'Edward aquest, que t'ha donat gat per llebre? Interessant. El què? Em sembla que deixaré que ho descobreixis per tu mateix. Mentrestant, seria millor que pensessis una mica. Vols una feina al teu propi país, portada per algú de la teva classe? O prefereixes anar-te arrossegant pels racons perduts d'aquest continent amb la teva estimada doña Margarita? Saps que va deixar Espanya... cases plenes de mobles. El temps cura la majoria dels records, però els meus no. Pensa-hi. Manolo, és aquest el comportament que la senyora pot esperar de tu? Se suposa que m'hauries d'ajudar amb tot això. Sí, perdona, ara mateix. Tot això és el que podies trobar? Va, a l'habitació dels accessoris, vinga. A seguida. Aquest sí... que té determinació. Puc ensumar-hi el barri vell. Quan portes aquesta olor, només pots anar cap a dues direccions, cap amunt o cap avall. Ja, i vostè és experta en anar cap amunt. Ja li he dit que el seu sarcasme no em preocupa gens. Per què vol utilitzar la senyora per la seva política? Vostè sap què es fa per treure un toro problemàtic de la plaça? Li porta les vaques. Ah, jo no ho hauria dit millor. Vostè només vol en Manolo perquè la senyora el necessita. I ell em necessita a mi. La senyora no cedirà davant de vostè. No pot escollir. Si és que voleu seguir treballant. Abans em posaria a vendre pastissets al mig del carrer. Si tant li ve de gust, podria arreglar-li fàcilment. Em sorprèn, Natàlia. Em pensava que era una oponent d'altura més semblant a la meva. Què deu tenir vostè? 26 anys? I el seu general encara no li ha demanat de casar-s'hi, oi? Compte! El general Franco es va casar amb una senyoreta i Hitler i Mussolini, tots dos van tenir les seves dues meuques fora de la vista. O sigui que si jo fos vostè, senyoreta Duarte, aguantaria la respiració. Ah!
Què li has dit? Més aviat, què li has dit tu? Doncs ha estat bé conversar amb algú que parla el meu mateix llenguatge. Oh, si t'ha fet una oferta, segur que només és per poder passar per sobre de la senyora. Si vols dir que només em vol per utilitzar-me per als seus propòsits, potser hauríem de dir que ella no és l'única, no? La senyora t'ha donat una oportunitat aquesta nit, te'n podria oferir més. I jo podria cansar-me'n de ser utilitzat. Oh, quan fas aquest joc tan tètric amb la senyora, alguna cosa s'apodera de tu. O algú. Ai. És el mateix que actuar. Ah, sí? Bé, no estic segur. Bé, què més dona ara? Començaré a fer les maletes. L'obra és a punt d'acabar. Tot s'acaba, no? I no vols veure el final? Me'l sé de memòria. Ara acaba de dir... Va morir verge. Digueu-los que toquin les campanes dues vegades al capvespre. I no vull llàgrimes. A la mort se l'ha de mirar cara a cara. Les llàgrimes, deixeu-les per quan estigueu sols. Tots nosaltres ens ofegarem en un mar de planys. La més jove de les germanes de Bernarda Alba ha mort verge. Silenci. Silenci. Silenci, he dit. Ai, valga'm Déu, no els agrada. Almenys ens n'anirem amb el cap ben alt. Ha fet el seu paper fins al final i ara... No et quedis aquí parat com un estaturat. Ves i porta el xampany. La senyora em voldrà veure una mica. Doña Margarita, estic tan orgullós de vostè. Bé, sí. Senyora, sortirà a saludar més vegades? Ai, no, és millor deixar-los amb les ganes. Ai, les flors, don Miguel Sarnierà. Sí, sembla que hi ha un munt de flors i rams i alguns bastant vulgars. Argentins, què més es podia esperar? Iguals que els que em van donar les floristes de la Rambla... Després de Doña Rosita. Federico, nen meu, crec que hauries estat orgullós de mi aquesta nit. Jesús! Disculpes, Doña Margarita, ajudi'm que em vessarà. Ai, aquí. Ara. Ah, ens mereixem una copa abans de sortir. És la primera ampolla de xampany que obro. Si vens amb mi, no crec que sigui l'última. Perquè vindràs amb mi, oi? Vigili, senyora. La meu que es dirigeix cap aquí. Oh, ja coneix la meva resposta. Llàstima, tenia moltes reserves. En Sabal, ja ens en sortirem. No per molt temps, només amb el que hem tret d'aquesta nit. Ens n'haurem anat abans que només un d'aquests pètals hagi tingut temps de caure. En tots els anys que sóc amb vostè mai no havia vist una rebuda com aquesta. Si s'engronxaven dels llums, del sostre i tot. És bo d'anar-se'n amb un bon rebombori. Felicitats! Senyora Xirgo. Gràcies, senyoreta Duarte. Ja ho he arreglat. Farem les maletes i demà a la tarda serem fora. Suposo que podem estalviar-nos qualsevol grolleria. Em deu odiar tant com els aristòcrates. Oh, és vostè la que odia, senyoreta Duarte. Només respon quan algú m'obliga a fer coses que són contràries als meus principis. Em pensava... que li agradava ajudar els actors a millorar. Sí, però no toco el negoci de tenir cura dels polítics. A vostè la van ajudar a pujar, i ara li dol ajudar-me a mi? No m'agrada l'ús que em vol fer. Vostè és millor que jo, llavors? Més de 100, segur. Porca beata. Per què no admet que odia els pebrots que tinc? De nena veia dones com vostè. Dones que utilitzaven el que tenien per sortir dels barris baixos. M'està dient puta! He demostrat que sóc superior gràcies al meu talent. I què dimonis es pensa que vaig fer servir jo? El seu odi. L'odi la portarà lluny, però no gaire més lluny. No té per què marxar. Viva Espanya! No em puc permetre de quedar com la dona que va cancel·lar la sensació teatral de la temporada. No se'n penedirà. Ja me n'estic penedint. Potser encara podríem fer la seva funció benèfica. Ah, sí? Amb quin paper? Per mi?
el de plora morts. Margarita, podria, si us plau... Una figurant de 4 duros. No deixaré que humili ni a mi ni així a la meva gent. Ja hem estat massa temps criats i servents en aquest país. Però vostè no ho entendria mai. Tu sí que ho entens. I tot i així li fas costat. Deixi-la estar. Tu no ho entens, que no ets argentina. No em digui que no ho entenc. No sóc argentina, però sóc espanyola. I sé massa bé què vol dir que els que porten pistola dictin el que és el patriotisme. Ningú porta pistola, Natàlia, calma't. Ara en Manolo forma part de la meva companyia i té un futur brillant davant seu. Oh, sí! Esclar que sí! Estic contenta que ens posem d'acord en alguna cosa. És que encara no ens hem posat d'acord en res. Quedi, sisplau, begui una copa de xampany. I espero que algun dia en el futur ens trobem en unes altres circumstàncies. Miguel, ensenya-li a la senyoreta Duarte on és la porta. Estimada Margarita, quin triomf! Ah. Eduard, em sembla que no coneixes la senyoreta Duarte, oi? Encantat de conèixer-la. Jo tinc un dossier sobre vostè, que és molt interessant de llegir. Al llit, abans d'anar a dormir. Que dimonis! Manolo, entretingues l'Eduard mentre em canvio. Per què fas tan mala cara? No t'has de posar a córrer per aquestes coses. Sembla que doña Margarita no s'haurà d'anar, després de tot. Quin descans. Sobretot quan la Margarita ha insistit a treure les pistoles. Em pensava que tots ho hauríeu fet. Sembla que no. Però la senyoreta Duarte té raó en moltes coses de les que diu. Aquest país ha estat dominant massa temps per la mateixa gent. I probablement sempre ho serà, amor meu. Ai. Ella sí que entén a la gent. I nosaltres a ella. O sigui, crec que la senyora Margarita li hauria d'haver donat el paper. Ja coneixes la Margarita. Tossuda fins al final. Encara que he d'admetre que un petit compromís no li hauria fet cap mal. No. Sembles una mica... com ho diria? Confós? M'hauràs d'explicar amb més detall. Penso que hauria d'haver-se compromès una mica. I tot i així, fa una estona, quan feia de Federico per ella, no ho pensava. Quan? Aquella xerada per la Margarita? La Natàlia m'ho ha explicat tot. Em sentia com ell, com si fos algú. Jo crec que ets algú. Hi ha alguna cosa que no sàpiga de tu, Eduard? Una pila, estimat. Sembla que la senyoreta Duarte sí que ho sap. Bé, això depèn. És tan important, eh? Tu també em coneixes bastant bé després d'uns anys. Els amants ho fan. Però tothom té un secret molt endins. Desgraciadament, el que és avui a l'Argentina, no em puc arriscar a viure amb algú que té un secret. Un secret que coneix fins i tot el servei secret. No és res que et posi en perill. I per què no me'l diu, doncs? Perquè no és important. Doncs jo crec que sí que ho és. No siguis pesat. Tens dona. No. Podria dir-li a la senyoreta Duarte que m'ho digués. Si ella hagués volgut dir-t'ho, ja ho hauria fet. Però per l'amor de Déu, quin és aquest misteri de la punyeta, Eduard? Abaixa la veu, que et sentiran. És que m'és igual, Eduard, ho vull saber. Està bé, calma't, ja t'ho diré. Gràcies. T'ho hauria dit algun dia. Bé, no exactament, però ho hauries descobert quan... En fi, després que t'ho hagués deixat tot a tu. De què estàs parlant? Dels meus diners. De la meva identitat? Bé, realment, saps? La vaig heretar. Em tens completament perdut ara mateix. Quan tenia la teva edat vaig conèixer una persona. Em va acollir, em va ensenyar els aspectes més fins de la vida. Des de com fer servir ganivet i forquilla a saber trobar els millors sastres. Després, quan va morir, m'ho va deixar tot a mi. Però em vas dir que era una herència familiar? En part, sí. La meva herència natural, sí. Un cop de peu al cul i una amenaça de ficar-me a la presó si tornava a posar un peu a Anglaterra. Com has pogut amagar-me? De la mateixa manera que ho vaig rebre, amor meu.
La meva mare treballava en una fàbrica de sabates i el meu pare feia de conserge a l'estació de Paddington. Vaig néixer ben bé sense res, si exceptuem una cara bonica, un bon cos i, naturalment, agudesa d'esperit. Vaig construir quasi tot el que tinc, i aquí em tens. Soc, literalment, un home que s'ha fet a ell mateix. Llavors, vas mentir sobre la teva família i sobretot... No vaig mentir. El meu amic em va educar fins que vaig esdevenir una perla en lloc d'un gra de sorra dins d'una petxina. No cal avergonyir-se per ser pobre. Oh, quines paraules tan dolces i innocents. Espera, voler entrar en la societat amb un accent i maneres equivocats. Llavors són punyeterament despietats. I tu encara, perquè amb el que t'he ensenyat, no hauràs de patir com jo. I pel que fa amb els diners... Te'ls deixaré a tu quan ja no hi sigui. De manera que, ja ho veus, cap secret oscur. I no podies haver-te quedat a prop de la teva família per intentar fer res de profit amb la teva vida? Sempre m'estàs dient que no entenc els argentins, però tu no entens els anglesos, amor. Només puc ser un cavaller fora de Gran Bretanya. Si tornés, sentiria la meva olor a 20 passes. I pel que fa a ser a prop de la família, bé... No només és per les privacions econòmiques que les classes treballadores a Anglaterra són perjudicades. També hi ha la pobresa cultural. Jo moriria si hagués de deixar la meva família a Buenos Aires. Ja ho sé. I el tango. Però jo puc passar molt bé sense el te de les 5 de la tarda i sense veure el Big Ben. No t'entenc. Però com pots dir això, després de tot el que t'he dit? Crec que el que vull dir és que estic enfadat amb tu per haver-me deixat estimar-te amb enganys. Vinga, si encara sóc jo. No. Ets un fals. Ets un hipòcrita. No es posem d'aquí torsos. Mira, més val deixar-ho córrer. Per l'amor de Déu, que no m'has sentit. T'ho vull deixar tot. No ho vull. Pensa en la teva mare. Ja hi penso, ja. Adéu, Edward. Manolo, sí? Jo... Què? Llavors és inútil que et digui... T'estimo. Algú que no estima la seva mare, el seu país, la seva cultura. No crec que pogués tornar a fer-te confiança. No estaràs a punt de fer una bestiesa, oi? Què vols dir, que si estic a punt de saltar el riu? No cal que pateixis per això. El que pensava anava més en la línia que no fessis públics els detalls de les nostres trobades. Encara es pot anar a la presó per això. O que t'afusell i un vespre un carnisser que escopodi. Tot va començar quan la Margarita et va fer jugar en el seu estúpid joc. Mira, si et refereixes a això d'interpretar personatges per ella, crec que prefereixo això que no pas... Tens aval. Oblida-te'n i, com diuen a la ràdio, estigues tranquil. El teu secret està segur amb mi. Quina llàstima. Sí, millor haver-ho sabut a temps. Adéu. Adiós. La senyora ja és a punt. Digues-li que no em puc quedar. Digui-li vostè mateix. Ha sortit un imprevist. Edward? A reveure, Margarita. Tingues cura d'ell per mi. Ja veig. Fes-li companyia a la senyora, llavors. Més a mi, qui vol. Tu ets tot el que té. Encara que mai no aprovi que es faci teatre amb la mort. No veig la diferència entre interpretar una plora mort, un poeta mort o el senyor d'una mansió. Ai, aquesta puta t'ha estat burxant, no hi confiïs. I en qui pots confiar quan ets pobre? Només en tu mateix? No te'ls creguis, Manolo. Quan et prometen un lloc en el seu nou ordre, et faran servir per obtenir allò que volen i després et deixaran caure encara més baix d'on eres. No, la nostra revolució serà diferent. Tu no entens l'Evita. Ella és una de nosaltres i lluitarà per nosaltres. Quan s'ha arribat fins aquí... Natàlia, escolta'm, ja no hi ha res a perdre. I les paraules divines acaben amb bogeries. De què serveix tota aquesta xerrameca? Vens amb la senyora o no? L'Edward se n'ha anat, oi? Sembla. Ho sento. Ja, sobreviuré. Manolo. Sí, doña Margarita. Ja que ens quedem a Buenos Aires, no creus que va sent hora que m'ensenyis a ballar el tango? Ja el sap ballar el tango, l'he vista. Sí,
però vull aprendre aquells autèntics refinaments dels que em parla sempre en Manolo. No es poden aprendre, s'han de portar la sang. En Federico va aprendre el tango aquí. Em va dir que era com sanglotar i tenir una erecció alhora. Em temo que hi ha coses que una dona no pot fer sense un home. Que Déu ens ajudi. Ballem? Ell va entendre l'Argentina. Et quedaràs amb mi, oi? És realment amb qui vol. Seguiré amb tot d'obres espanyoles clàssiques i modernes. Encara no respon a la meva pregunta. Estic segura que trobarem un paper per tu. Però cap tan important com el de Federico, oi? Això haurà de quedar com una actuació privada entre nosaltres. Per vostè la més important. No em puc quedar amb vostè. Vostè no em vol a mi, vostè vol un ninot de ventríloc. Adéu-siau, doña Margarita. No li facis això. Tens raó. Sóc massa vella per fingir. Però jo no sóc massa vell per lluitar per un país al qual pertanyo i per fer-m'hi un lloc. Un paper original. No roba de segona mà. No actuaré més. Que Déu maleeixi els homes. Et xuclen la sang i després corren darrere de les putes. Tens tanta sort, Natàlia. Jo? La meva mare hauria tret en fora tota la seva ira com tu, insultant i maleint. El meu esperit abatut només ho pot fer quan un paper m'ho demana. Digues al director d'escena que vull una reunió general de la companyia demà al matí a les 10 en punt a l'escenari. Però per què no es concedeix un petit descans? No pot baixar el nivell de la segona representació. I tanca el llum, vols? Tinc mal de cap. Déu salve Maria, plena sou de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Federico. Federico. Manolo. Manolo. Margarita, has de descansar una mica. Si no, no estaràs en forma per la funció de demà. Miguel. Et sentiràs molt millor si fas una bona dormida, estimada.
Així doncs, ha recuperat el seny i ha anat a missa? Ah, no. Me n'he anat a dinar. Un àpat excel·lent, llagostins. Ah, estem fugint de la ciutat i ella menjant gambes. Una miserable coca és el que ens faran menjar ells. Ai, Natàlia, jo mateixa endreçaré l'altar. No, senyora, ja ho faré jo. No li hauria fet cap mal venir amb mi a missa. No hi ha res que pugui pregar en una església que no ho pugui fer aquí. No dirà el mateix el dia del judici final. Ai. Ja li vaig dir que no havíem de tornar a Buenos Aires. No amb peron de president. Nosaltres fem torners. Anem on hi ha demanda. En Miguel va dir que semblaven molt contents de tenir-nos quan va fer-se la negociació. De totes maneres, jo ja tenia ganes de tornar a Buenos Aires. Sospirant pel Manolo aquell. Ja m'ho imaginava. Ah, quina bestiesa. Mira que tancar-se aquí a la nit amb espelmes per intentar contactar amb els seus esperits. Necessitava estar sola. Això sí que no. El que volia era tot el contrari. I què, va funcionar? Ja saps que no. Ah, llavors per què no ve amb mi a l'església i es confia un capellà, tal com faria una dona civilitzada? Si necessités disfressar la teva religió amb gales clericals ben vistoses, és cosa teva. No confio en els capellans i punt. Li he parlat al capellà sobre les seves resurreccions de morts i diu que, bueno, que això... Oh. Sí? Què diu, eh? Què li has dit de mi? Només estic preocupada per la seva ànima, senyora. Vella manefla tafanera, per què no deixes de ficar-te en les coses dels altres per un cop a la vida? Moltíssimes gràcies. Això és el que rebo després d'anys i anys de lleialtat, oi? Si t'haguessis parat a pensar abans d'obrir la boca, potser se t'hauria ocorregut que el capellà podia ser un espia. Són tots el mateix bàndol, Natàlia. És que no ho aprendràs mai? Què li vas dir exactament? Que sóc una vella boja excèntrica? Que blasfemo contra l'església? I bé, contesta'm. Primer m'haurà de matar. No revelaré mai què s'ha dit en un confessionari. Ets una estúpida boja bocamolla, no te n'adones del que podries haver fet? No. Has d'anar en compte amb el que dius a la gent estranya. És molt probable que pugui tornar a Espanya per treballar-hi una altra vegada. Ai, doncs gràcies per comunicar-m'ho a l'últim moment. No tenia elecció, Natàlia. M'ho han proposat fa poc, discretament, a través de tercers. Encara no és definitiu. Les negociacions encara són secretes. Oh, espero que no sigui una trampa, una estratagema per fer-la tornar i després disparar-li un tret només de sortir del vaixell. Home, no ho crec. M'he reunit unes quantes vegades amb l'ambaixador. Ai, quin plaer que em tornessin a tractar com si fos algú. L'ambaixador sí que aprecia l'art. Per res no el barreja amb la política. No ben bé. Ja veig. Els capellans estan ficats en política, però els ambaixadors espanyols no, eh? Han passat 10 anys de la Guerra Civil. Franco està intentant semblar respectable. Les coses s'han calmat. Els meus morts encara no descansen, ni tampoc els dels altres. Ai, Espanya. Mira, millor que no ens fem esperances. Espanya. Quan ho sabrem, segur? Qualsevol dia d'aquests em diran l'última paraula. Ai, per més malament que vagin les coses a Espanya, almenys qui fa rotllar les coses no és una colla de drapaires. I respecten les dames de debò, no com aquí. Sap què diuen que ha fet l'Evita? Ai, no. Més aviat n'estic cansada ja d'escoltar les seves proeses. Va fer que un home col·loqués una parada de vendre peix a la porta del club social de més categoria de la ciutat. Vaja, típic d'ella. Sembla que la senyora Perón no ha aconseguit de superar els seus ressentiments. Jo això li hauria dit abans de que ens hagués obligat a tancar. És que no sabem si ha estat ella. Que no? Dóna-li al gat una ploma i pensarà que és un ocell del paradís. Les seves ganes de tornar a veure en Manolo ens han llançat a les mans d'aquesta puta viciosa. Tant se val això ara, Natàlia. Va, que tornem a casa. Ai, Espanya! Quiso Dios con su poder fundir cuatro rayitos de sol y hacer con ellos una mujer. Ai, senyor, aconsella'm i reconforta'm en aquests moments de dubte. Torna'm amb Federico. Qui hi ha? El teu amic. Federico? Hauria d'estar enfadat amb tu, Margarita.
Per què? Per aquests plans teus de tornar a casa. En això no et puc fer costat. Però és que si em deixen tornar, et rehabilitaré. Saps que encara no han prohibit les teves obres, almenys oficialment. O sigui que muntaràs les obres de Federico García Lorca a Madrid i a Barcelona amb el general Franco i doña Carmen a la Llotja Reial. Els faràs una reverència i cantaràs l'himne feixista i tothom quedarà fascinat de veure les implicacions de l'Església Catòlica que contenen. Aclaparats per la vergonya, confessaran el crim terrible d'haver-me assassinat. És impossible, Margarita. Les coses seran així. He dit silenci. Silenci. I hauràs de callar. De petita, als barris pobres, me n'anava a les barriades pròsperes i mirava per les finestres il·luminades i acollidores i sospirava per formar part d'aquell món adorable. Però ara que em vaig fent vella i que tinc allò i més, hi ha moments en què encara em sento com aquella nena sola de barri pobre que premia la cara contra el vidre fred. Ara tinc aquest sentiment i ja no ho puc suportar més. Haig de tornar a casa, ho entens? Francament, el teu passat és poc interessant. Em pensava que t'agradaria deixar-lo enrere. Em va semblar tan suburbial i tan sòrdid, tan allunyat de l'art. No menyspreis el meu passat. I no caiguis en l'error de pensar que l'actriu que faci de Yerma pugui ser una dona de classe mitjana, que camina més ràpid quan passa pels barris pobres, regala un mocador de cap i se sent indulgent amb ella mateixa, amb una mica d'autoflagel·lació. Ningú ho ha fet millor que jo i ningú ho farà. Jo sóc Yerma. Bravo. Però et recordo que estaves esplèndida fent de doña Rosita, que era una refinada senyoreta de Granada. Una neix senyoreta independentment d'on sigui i del que té. No crec en refinaments de la sang. Un mico intel·ligent pot aprendre les normes de l'etiqueta. De fet, molts ho fan. Però ningú pot interpretar Yerma com jo ho faig. Doncs jo crec que la Margarideta dels barris pobres té un ego tan gran com un globus d'aire calent i que per això vola tan alt. L'aire calent era la teva especialitat, noiet meu estimat. I també les paraules més calentes, estimada meva, encara poden cremar. Tu no vols que me'n torni. No és que ho vulgui o no vulgui. El càstig més cruel és la prohibició. És pitjor que la mort. Llavors torna a casa, per què no? Necessito la teva benedicció. Al final, quan tot s'ha perdut, què diu Yerma, Margarita? Amb les meves pròpies mans, jo... He matat el meu fill. Se suposa que és una benedicció, això? Et vaig donar les meves obres perquè les portessis on trobessis més convenient. Perquè fessis amb ella el que desitgessis. Aquesta és la meva benedicció i alhora la meva maledicció. He matat el meu fill. He matat el meu fill. Doña Margarita, li demano que em perdoni aquesta intrusió. Ja ha insistit, senyora. Ha estat tota l'estona amb tu, Natàlia? He pujat amb ell des de la porta de l'escenari, si és el que vol dir. Sabia que se li capgiraria el cervell amb tota aquesta mena de rituals. Bé, i doncs, Manolo, m'he preguntat sovint què se'n devia haver fet de tu. Senyora, li he dit que estava preocupada, que no hagués acabat com el pobre senyor Federico, afusellat enmig d'un camp, qui sap on. Sí, sento decepcionar-te, Natàlia. Estic viu i relativament bé. Has deixat d'actuar? És que es pot deixar de fer alguna vegada. Tinc algú amb mi. No és el meu estimat Edward? L'estimat Edward s'està a l'Havana tot tenint cura de la seva col·lecció de soperes. El senyor Edward no s'hauria mai posat aquest perfum. Valga'm Déu, ell altre cop no. Senyora Perón. Senyora Xirgo, quin infortuni que hagi hagut de cancel·lar la resta de la temporada. Venint l'ordre firmada pel seu marit, m'estranya la seva sorpresa. Senyora Perón. Si vol que li ho digui, crec que només ha vingut a presumir. Al contrari, doña Margarita. La senyora Perón la té en la més alta estima. Li he d'estar agraïda. Conèixer-la vostè em va ensenyar que una noia de barri es pot fer a ella mateixa.
Jo em vaig convertir en una artista, no en una dictadora. M'interpreta malament. El poble m'ha escollit. Són els meus estimats descamisats els que em dicten els seus desitjos. Ja, i s'han aixecat tots alhora i li han demanat que prohibeixi la meva obra, oi? És francesa l'obra, doña Margarita, és nihilista. Europa ja pot estar en crisi, que nosaltres no ho estem. Estem experimentant un renaixement, estem construint una nova Argentina lliure del jou colonial i de la tirania dels oligarques. Propaganda, ja ens ho podíem imaginar. Un bon artista entrega la seva vida al treball, no el seu treball a la vida. Una vegada vostè em va donar l'oportunitat de sentir què és ser algú i em va ensenyar a fer el meu paper fins a les últimes conseqüències. En Federico va ser utilitzat pels polítics i com a resultat va ser assassinat. Si se li hagués donat a escollir morir o escriure per a nosaltres, ell hauria fet el que tots? Mai! Ell hauria fet de morir, hauria escollit això, com va fer el meu marit. Tots necessitem arrapar-nos els records que hem reconstruït, oi que sí? El seu marit va ser executat per fer mercat negre. Crec que van ser els cigrons, concretament, la causa de la seva mort. Un comunista fent estraper-lo sembla una contradicció, no troba? Mentides! Aquesta és la raó perquè el seu fill es va passar al bàndol feixista. No va trobar massa sentit a seguir les passes del seu pare fins a la tomba. Una bala al coll no és bondadosa perquè vingui d'una brigada d'esquerres o de dretes. Deixeu-la en pau. És clar que la deixaré en pau, tot i que el camarada Stalin l'hauria tret de mitja fa temps. A la nova Argentina som molt més tolerants amb el proletariat que en qualsevol altre règim dit d'esquerres. Les dones tenen dret a vot i els obrers tenen un salari mínim. Tenim hospitals i clíniques i repartiment de pisos. Jo mateixa vaig donar el dret de vot a les nostres dones. He instituït la Fundació Eva Perón, on els meus indigents poden dirigir-se amb els seus problemes sense que se'ls rebutgi. Un gran fons de caritat per comprar roba o una simple paraula cau d'orella que els reconforti. Confien en mi fermament. Mai no he traït els seus interessos i saben que mai no ho faré. Un caprici ofert a algú pot ser arrebatat tan ràpid com es dona. I la llibertat, què? I la integritat, què? Li he portat una coseta que potser li interessarà, senyora Xirgo. Ah, ja ho veig. I doncs, què diu? Permeti'm, ho sé de memòria. El teatre s'ha salvat, torna, Margarida Xirgo. Ho veu? Almenys a Espanya saben reconèixer una bona actriu quan la torna veuen. Torna amb nosaltres, Margarita, et perdonarem per tot el que vas fer. Jo no vaig fer res. Mai no em vaig ficar en política. Digui això als militars. Doni-m'ho. Això és el que em penso jo. Llepa que ulls. La miro i em sembla veure la meva mare. Impossible. Abans de parir-la m'hauria estrangulat a vostè dintre la matriu. Deixa-ho ja, Natàlia. Estarem de sort si aconseguim sortir d'aquí sans i estalvis. I tot això és perquè fa 4 anys no li vaig deixar interpretar el paper d'Adela en una funció benèfica. Que presumida que és, estimada. Allò va ser només una de les moltes humiliacions que la meva mare i jo vàrem rebre durant la primera època de les nostres vides. No se'n recorda, oi, que em va sermonejar sobre allò de no arribar mai a compromisos? Segur que sí. En aquella època es va calorar molt per la qüestió. He satisfet el meu desig de venjança només sabent que vostè desitjava tornar a Espanya sota els dictats del general Franco. Això sí que és un compromís claudicant i no el que jo li vaig demanar. Tan sols havia de donar a Eva Duarte un paper en la seva obreta. I per contra, ara accepta la claudicació més gran de totes. És clar que si per vostè el fet d'estar prohibida és el càstig més cruel, la mort deu ser un fet secundari, no, no, oi? La mati, no! Margarida Xirgo morta trets als carrers de la capital? Què li semblaria això a la nova Argentina? No sóc un dels seus aristòcrates plens de por. Sóc una actriu i una estrella i sempre em viatjo envoltada d'una estela de llum. Molt bé. Faci-ho. Faci-ho. Valdria la pena només per mostrar al món qui és realment. Pel que veig, la seva mare segueix viva dins seu. Que Déu ens ajudi. Ai, aturi, senyora. És que la penjaria d'un fanal del carrer. No oblidi mai que puc fer-la desaparèixer de la faç de la terra si així ho desitjo. Tindria una tomba anònima com la del seu apreciat Federico. No tornarà a trepitjar Argentina mai més, senyora Xirgo. Mai. Mai! No m'entretingui un alè de vida al meu cos.
Ha estat un plaer retrobar-la, doña Margarita. Li puc besar la mà? No, Manolo. No pots. El món seria un lloc millor si nosaltres, les dones, fóssim capaces de retirar el nostre amor quan els homes acaben triant peixos grossos de boques més grosses encara. I on anirem? Suposo que a Xile. Almenys allà tenen democràcia. Em sap greu haver-te donat esperances de tornar a casa. Quan vaig començar a treballar amb vostè, em va dir que un actor és un vagabund. Quan vaig replicar-li què esperava, que a vostè li aniria molt millor que això, em va fer tocar de peus a terra. Tant de temps i encara ho recordes? Com vol que ho hagi oblidat? Després de fer tantes vegades les maletes, de pujar i baixar a vaixells i a trens i tornar-les a desfer. Quasi havia oblidat aquesta meva lliçó. Quan els actors i actrius es tornen massa respectables i formen part de les classes benestants, la seva feina se'n ressenteix i ja no tenen res més a dir a la gent. Ai... Hi ha pitjors maneres de viure la vida. I, senyora, no sé què fa amb les mitges de seda. De veritat que no ho sé. Serem la parella de rodamons més vella de la professió, Natàlia. Oh, sí, però escolti, senyora, oi que no farà més coses rares amb fantasmes, eh? Oi? Mantindré Federico viu de l'única manera que sé fer-ho. Encara que per uns segons m'ha semblat que... Ah, és igual. Era un somni. O sigui que continuaré desfent maletes permanentment per tot arreu, oi? Intentava tornar a Espanya perquè pensava que ja estava massa cansada i vella per continuar a l'exili. Però no ho estic. I no ho estaré mentre encara hi hagi un racó de món de parla hispana on no hagin sentit la meva veu. I mentre nosaltres estiguem vives i fent la guitza, eh, senyora? I tant que sí, Natàlia. Fent la guitza. Fent la guitza.